Seguim analitzant i explicant les conseqüències dels resultats de les últimes eleccions municipals. Ara ens centrem en la Diputació de Barcelona, on s'ha imposat el PSC. Els socialistes han obtingut 18 dels 15 dels 51, perdó, diputats. La segona força és Junts amb 11, la mateixa representació que té Esquerra Republicana. En Comú Guanyem obté 5 diputats, el Partit Popular 4 i Tot per Terrassa i Vox en tenen 1. La procedència d'aquests diputats és de 14 partits judicials de la demarcació de Barcelona. Granollers aporta 3 diputats. En aquest cas, són un del PSC, un d'Esquerra i un de Junts. Cal recordar que aquests diputats són regidors o alcaldes que han sortit de les darreres municipals. Aquest ens gestiona un pressupost de més de 1.000 milions d'euros a l'any i, entre d'altres, ajuda a tirar endavant projectes municipals.